Amics i amigues del Torredembarra Actualitat, estem aquí a l'Ajuntament de Torredembarra per parlar d'Hisenda i d'urbanisme, perquè a finals de febrer es va aprovar el pressupost municipal i tenim amb nosaltres el regidor del RAM, d'Hisenda i també d'Urbanisme, Josep Maria Guasch. Hola. Què tal? Bona tarda, com va? Comencem parlant d'aquest pressupost que, recordem, es va aprovar un pressupost de 24,5 milions d'euros. Es va aprovar el mes de febrer. Potser la gent es pot estranyar que, havent majoria absoluta, Esquerra Republicana disposa d'una còmoda majoria absoluta, s'hagi aprovat tan tard. Per què ha sigut aquest endarreriment? Mira, la primera va ser que ens va descol·locar una miqueta la sentència del Tribunal Constitucional sobre el tema de la plusvàlua, que va ser el mes d'octubre i va sortir un decret ja de l'Estat al mes de novembre. Nosaltres ja estàvem treballant amb el pressupost, sempre quan acabem de fer a l'octubre les ordenances fiscals ja es posem amb el pressupost els 2 últims mesos, o una miqueta abans, i ens va descol·locar, com t'he dit, perquè aquesta sentència representava que tots els ajuntaments deixessin d'ingressar una part important de les plusvàlues. Vam tindre que fer, per una banda, un estudi a través de tresoreria de quina quantitat representava i quina repercussió tindria sobre el pressupost. Això ens va portar una miqueta de feina. L'altre va ser el tema de l'RLT. El tema de l'RLT... Relació de llocs de treball. Exacte, la relació de llocs de treball. Aprovada ja fa gairebé un any, més o menys. Sí, això el que ho porta l'alcalde, ell tenia que acabar encara de tancar alguns temes que podia fer modificar una miqueta el pressupost. Bàsicament van ser aquests 2 temes i bé, ja vam voler assegurar-nos també de tancar-lo correctament i per això ja se'n vam anar al mes de febrer. També vam aprofitar aquesta aprovació del pressupost per aprovar també la primera modificació de crèdit. Sí. Això com s'explica, aquesta operació? Ja només començar el pressupost i ja fer una modificació? Això va ser perquè quan fem el pressupost, que si el véssim aprovat el 30 de desembre, per posar un exemple, dia amunt, dia avall, que era la intenció inicial, nosaltres suposem, per exemple, com tancarem l'exercici el 2021. Quan ja aprovem el 22, tenim una valoració superficial, podríem dir, a través d'intervenció i tresoreria, de com tancarem el 2021, en aquest cas, però no se sap normalment fins febrer o març, que és quan se tanquen tot el que hi ha pendent de l'any anterior. I el que vam fer és una previsió d'un préstec, o sigui, anar a buscar finançament extern d'uns 2.100.000 euros, preveient tot el que teníem pendent en quant al capítol 6 d'inversions, al capítol 2 de despesa corrent, i havíem fet aquests números. Què passa? Que com passem a aprovar el pressupost al mes de febrer, resulta que al mes de febrer ja sabem el tancament del 2021 i ens trobem que el romanent de tresoreria, que ja el prevèiem positiu, més o menys com l'any anterior, sobre 1 milió d'euros més o menys, ens trobem que disponible en tenim pràcticament 3 milions, per diferents motius. I què fem? Decidim no demanar el préstec de 2.100.000, només demanar 1 milió, i a l'altre 1.100.000 el que tenim previst d'executar, com t'he dit, del capítol 6 i del capítol 2 principalment, amb deute externa, amb finançament extern, el que fem és prendre la decisió de tirar del romanent que és superior a l'esperat. I això fa que fem al mateix dia una modificació de crèdit. Simplement el que fem és el que teníem previst fer durant el 2022 amb préstec, feu amb romanent de tresoreria, amb recursos propis. Si l'Ajuntament ha ingressat més diners el 2021 del que es preveia. Sí. I això per què ha estat? Principalment, clar, per un costat hi havia el problema del que he dit anteriorment, que la plusvàlua ens feia baixar els ingressos. Després d'aquests càlculs que es van fer, ens representava aproximadament uns 700.000 euros menys, i això ens va fer posar-nos una miqueta a la defensiva en quant al tancament de l'any. Però què ha passat? Que per un costat hem cobrat més del previst inicialment, per això el que és quan vam fer el pressupost del 2021, a finals del 2020, doncs prevèiem uns ingressos i resulta que l'any 2021 hi ha hagut més ingressos de lo normal, principalment IBIs, però no perquè hagin pujat a l'IBI o s'hagi construït més habitatges, sinó d'aquells IBIs que nosaltres ja donàvem que va a la partida de dubtós cobrament.
ha hagut una sèrie de promocions que vam anar en seu moment a la Sareb quan la crisi, això ha passat a la Sareb, ho han vengut, que ara hi ha tot aquest moviment, i el que han fet és qui va adquirir tota una sèrie de pisos, estem parlant d'un paquet important, doncs a l'adquirir uns va liquidar l'IBI, que no hi comptàvem. Això ens va representar més o menys uns 600.000 euros, que no esperàvem. I després uns altres 400.000, et parlo molt així a nivell de rodoní, que faria el millor que hem tingut de més, que és d'altres diferents imposts i taxes que hem tingut que no hi comptàvem, com pot ser principalment de la regidoria d'urbanisme, impostos i taxes d'obres, obra major, obra menor, i una miqueta això ha fet que tinguéssim més. O sigui, per un costat hem tingut la reducció de la plusvàlua, però per l'altre hem tingut uns increments importants que no hi comptàvem fa un any enrere, perquè encara estàvem en ple Covid i dubtàvem de que hi haurien aquests ingressos, però finalment han sigut. I per tant, una miqueta també d'altres coses que no hem executat. El romanent també és allò que teníem previst, que finalment no hem pogut executar, o per falta de temps, o per falta d'altres qüestions que no s'han acabat d'executar. I la suma de tot fa que tinguem aquest romanent de tresoreria positiu per sobre de l'esperat. En la votació del pressupost, en altres anys havien aconseguit el vot favorable d'alguns grups, com el cas de Socialistes i de Junts. En aquest cas, el govern se va quedar sol, van haver abstencions de Socialistes i Junts i vot en contra del Regió no adscrit i Ciutadans. Li sap greu que no s'hagi aconseguit cap vot positiu, quan altres anys sí que s'havia aconseguit? Sí, però es pot fer una doble lectura i és una opinió personal. Em va sorprendre, tampoc jo no havia parlat amb els socialistes, el cap d'ells, el Valeriano Pino, poder parlar més amb l'alcalde, però ell ens havia demanat els plans locals d'ocupació, que això s'ha aprovat amb la primera modificació de crèdit, que s'ha dotat de 129.000 euros, i tampoc personalment no sé massa bé el motiu de la seva abstenció. Us van dir el tema de les inversions que no s'hi havien executat. Inversions acordades amb ells altres anys no s'hi havien executat. És possible, per el que t'he dit abans, que ens han trobat que a vegades ens falta la capacitat de poder desenvolupar tot allò que volem fer. Sobre el paper tenim molt clar el que volem fer, però després, o bé per falta de temps, falta de personal, per diferents motius no s'acaba d'executar aquell any. No vol dir que l'any següent no ho acabem tancant, com hi ha diverses coses que estan obertes dins del 2021 que s'acabaran executant segurament el 2022. Bé, jo me crec el que diuen els socialistes, no tinc la meva opinió personal, però d'entrada, oficialment, dono per bo la seva explicació. Molt bé, mirant les inversions veiem que hi ha més diners, falten més inversions de l'any 2021, que no s'han invertit, 3,5 milions, que no pas els previstos en aquest 2022, que són 2,6. Hi ha el tema de la piscina coberta, que això no s'ha pogut executar, que és potser la meitat o una mica més. Clar, exacte. Del que tu comentes, hi ha una part que ja s'ha iniciat, crec que va sortir amb el ple, perquè crec que van ser els socialistes que ens van dir hi ha 1.300.000 que no s'ha executat. Bé, d'aquest 1.300.000 hi ha 700.000 que es paguen dins de l'any 2022, per tant ja no és 1.300.000, sinó pràcticament la meitat. El tema de la piscina, que és molt important i és una quantitat important per nosaltres. Hi ha hagut diferents entrebancs, tècnics, d'interpretació entre les dues parts. Sembla que ja estem a la fase final, ara està en mans de... Fa poc va vindre ja del Col·legi d'Arquitectes, que hi havia unes petites esmenes molt tècniques que ja s'han rectificat, i ara està el Consell d'Esports de la Generalitat, que és qui ens té que dir si el projecte compleix amb el que la Generalitat obliga per poder practicar, en aquest cas, la natació. No a nivell de competicions oficials, sinó el fet que es pugui, que compleixi la normativa. Encara no ens han contestat. A partir d'aquí sí que és cert que també ens anirà bé el romanent, és perquè segurament ens trobarem, com ha passat a la comissaria, de l'actualització de preus. Les pujades, en la situació actual. Exacte, les pujades que hi ha, que s'estan disparant una sèrie de matèries i de feines. Un picar ens ho torni a la Generalitat i ens doni l'hoquei, nosaltres farem, o paral·lelament ja,
l'estudi d'arquitectura que va guanyar el concurs està ja valorant o actualitzant els preus i jo crec que això ja pràcticament és imminent el poder tirar endavant. Segurament, segur que no donarà temps d'acabar-ho dins del 22, però sí que d'iniciar-ho. Molt bé, sí. De passar l'estiu podria ser també, potser pel tema també de l'ús de la piscina. Exacte, sí, mirarem aquestes dates perquè repercuteixi el menys possible. L'altra gran inversió, i també agafa molt la banda d'urbanisme, és la plaça Catalunya, aquesta reforma, remodelació de la Rambla de la plaça Catalunya, que estem parlant de més de mig milió d'euros. Es vol donar continuïtat, pel que es veia al ple, entre el Pere Badia també i el Passeig Miramar, que són les dues grans vies de Torredembarra on s'ha actuat els últims anys, i la idea és aquesta, unificar aquesta zona des del punt de vista urbanístic. Sí, això ara sortirà ja a licitació, a concurs, i el projecte ja està fet, i sí que inclourem, tal com tu comentes, la part del carrer Lleida, que connecta plaça Catalunya amb Pere Badia, per acabar de fer tota aquesta zona, i segurament també ho inclourem el abans possible, serà la part del carrer Girona, que va de plaça Catalunya fins al passeig Miramar, que també s'acaba de fer. I el que farem és completar tota aquesta zona, tota aquesta àrea. Molt bé. Hi ha un tema que és l'escorxador, que és l'antic escorxador, que és aquest edifici que ja fa anys molts governs diuen que s'hi actuarà, no s'hi actuarà. Aquest govern serà el que finalment actuarà en aquest edifici més històric i patrimonial, que té un valor també. Sí, està treballant. Ara ja tenim una partida ja aprovada dins del pressupost de 40.000 euros, que és per treure el fibrossament, el que és l'uralita. Això ja, perquè té que ser empresa especialitzada i té un cost elevat, això ja està aprovat i s'iniciarà aviat. Sé que també des de Cultura van tindre reunions en les entitats perquè donguessin la seva opinió o la seva aportació sobre què podria anar i quina seria la distribució interior. S'està treballant amb això. El que no et puc assegurar que sigui dins del 2022, però sí que ja s'estan donant els passos per poder-ho iniciar el abans possible. I aquí també mirarem a veure si podem buscar subvencions, o de Cultura, Next Generation, o de la Diputació, de qui sigui, perquè creiem que és, com dius tu, un edifici emblemàtic de Torredembarra i abans de donar el primer pas, o el segon, perquè el primer seria aquest que t'estic dient que ja estem fent, buscarem subvencions, perquè també és una inversió molt important, també parlem de diners. A més, estem en una zona, el nucli antic, en què, si es fa una volta pel nucli antic, es veuen molts espais que estan cases tancades, cases que estan derruïdes, fins i tot el que hem vist en el pressupost és que hi ha prevista una partida de 20.000 euros per actuar en aquest tipus d'edificis. És una partida una mica curta? Sí, és una partida inicial. Aquesta partida ve del pressupost que vam tancar inicialment el 30 de desembre, que per poder quadrar el pressupost vam tindre que ajustar moltes partides, però és una partida inicial. Aquí el que farem la idea és ajudes per la rehabilitació del casc antic. Hi ha aquesta partida inicial. Estem mirant ara el que serien les bases, les línies que faríem de subvenció, com les enfoquem, si un rehabilita tota la casa o la façana, tot això s'hauran una sèrie de condicions i de quantitats, i ja dic, és una quantitat inicial. Com tenim el romanent positiu, el que he dit al principi, per sobre de l'esperat, aquesta quantitat l'ampliarem, sempre quan hi hagi demanda, que és la idea de que hagi... De totes maneres, estem veient que s'estan arreglant moltes cases. A mi és un tema que ha sortit en molts plens, aquest. Ens preocupa molt que es deteriori els cascs antics, com està passant a moltes poblacions. Vas per llocs, no cal dir noms de ciutats, però tots ho coneixem. Capitals de comarca, fins i tot. Sí, exacte, que és deplorable, sincerament. Fa plorar, ho veus trist, no? I no crec, primer Torredembarra no té un casc històric tan gran, però sí que estem veient, jo de casa aquí vinc caminant cada dia i veig moltes cases que es van rehabilitant, carrer Freginal, carrer Ample, algunes del carrer Major, però encara així crec que hem de donar una espenta, i aquesta seria una línia, i l'altra línia que estem preparant, que també es va aprovar amb el pressupost i crec que la vam comentar, és la d'ajudes al petit comerç. I aquí el que farem és dues línies, l'ajuda al petit comerç, però una ajuda complementària al comerç del casc antic. O sigui, qui vulgui rehabilitar un petit negoci que tingui el casc antic, o qui vulgui posar-se el casc antic.
mirarem, tampoc no sabem les quantitats, tenim una quantitat inicial molt petiteta, crec que de 5.000 euros, però igual que l'altra s'incorporaran, s'ampliarà si veiem que funciona. I també és una miqueta, si donem un caire comercial, més comercial que no pas d'hostaleria, que és més conflictiu i poder ja n'hi ha bastants, però aquelles persones que volen obrir un petit comerç al casc antic, doncs intentar ajudar-los. Ara la setmana passada vaig estar aquí al sud de França, en pobles d'aquests turístics, i és espectacular el casc antic, la quantitat de petits negocis que hi ha, i vaig quedar allò amb el dubte de si tenen ajudes o no, perquè a vegades és difícil d'entendre que puguin sobreviure, però a mi me va servir una miqueta per confirmar la idea aquesta que tenim de poder ajudar aquí al casc antic i que s'animi una miqueta i que no es deteriori. Ampliant el focus, al Torredembarra d'actualitat parlàvem, això era la tardor del 2020, del tema que Torredembarra necessita un nou pla d'ordenació urbana municipal, un nou pla general. S'havia parlat d'una partida, no va entrar en el pressupost del 2021, tampoc en el 2022. Per tant, el POUM salta ja al proper mandat? El POUM, quan s'hi vam iniciar, l'anterior regidora d'Urbanisme, la Clara, va fer ja la memòria social. Jo vaig iniciar el que seria el Pla Local d'Habitatge, que també amb el tema del Covid s'ha enrederit. L'altre dia vaig parlar amb l'empresa que ho fa i ara ens falta la part de la participació ciutadana, que és obligatori, i des d'aquí el departament que ho porten ara estan amb el tema de l'Alfa Omega, i quan acaben ja es posaran amb la participació ciutadana del Pla Local d'Habitatge. També he fet el Pla Local de Desenvolupament Econòmic, que aquest ja el tenim acabat, que és també una miqueta... Són coses que potser ja sabem, però que està bé tindre-ho reflexat perquè ens pot servir com a eina de treball. I sí que és cert que sí o sí volíem ja fer l'inici del pla d'ordenació urbanística, però, com sabeu, la Generalitat pel tema del Pla Territori del Litoral ha suspès llicències des de dalt Maresme fins a les Cases d'Alcanar i ara ens tenen completament parats. No podem tirar endavant cap unitat d'actuació ni cap pla parcial, tots els pobles afectats. Nosaltres aquí en tenim 14 d'afectats i hem tingut un parell de reunions amb la Generalitat, d'aquestes generals de tots els pobles que estem afectats, i el que ens van transmetre és que tenen la idea que tenen és regular, igual que ho han fet a la Costa Brava, que ha sigut l'anterior al nostre, que van aprovar fa poc, i la idea és que no seguir la línia d'expansió urbanística que s'han seguit aquests últims anys, o uns anys enrere, d'expandir-ho d'una manera poder massa anàrquica, i que comporta una sèrie de problemes després. La seva idea és fer una ciutat compacta, més taca d'oli que es vagi escampant, i a partir d'aquí ells tenen aquesta idea, a partir d'aquí ens han de convocar poble per poble, nosaltres encara no ho hem fet, i veure primer quines línies ens marcaran i quina línia de treball hem de seguir, i això ens marcarà molt quin pla urbanístic tindrem que fer. Vull dir, parlant amb ells ens van dir la llei d'urbanisme, l'última, crec que és del 2003 o 2004, no recordo ara. El tripartit, potser el primer tripartit. Sí, a nivell de la... Sí, crec que és d'aquesta època i sí que ens van dir, home, els que teniu plans urbanístics anteriors, el nostre és del 2002, ja es teniu que posar a treballar amb un nou pla urbanístic. I, clar, el resumen, la contesta és molt bé, quan vostès tinguin ja, ens indiquin els pobles quin territori ens estan marcant, els que no ho tenim fets s'hi posarem a treballar ja amb el nou pla urbanístic. I aquesta és la idea. O sigui, el 21 sí que és cert que al final ho vam deixar per aquest tema que has comentat, però el 22 s'ha sigut per aquesta afectació que ara tenim de la Generalitat. El 23 ja entri... Es tindria que iniciar, el 23, perquè això, a veure, la Generalitat, ells van suspendre llicències, això ho van entrar al Parlament a finals del 21, finals de setembre o principis d'octubre, i ens van dir que mínim un any. O sigui que ens menjarem tot aquest 2022 i ja sabem que quan se posen uns plaços, normalment, pel motiu que sigui, s'acaba retrasant. I nosaltres, de totes maneres, confiem que el 23 la Generalitat això ja ho tingui clar, ho aprovi, aquestes possibles modificacions que vulgui fer, i ja els pobles que no tenim el pla al dia s'hi posem.
2023 hi ha eleccions, Sí. Vostè porta doncs, ja 8 anys com a regidor. Té intenció de continuar o té decidit ja de... No ho tinc decidit. De totes maneres, penso que 8 anys són molts anys i pues, ja està bé que vingui gent nova. Suposo que, de tota manera, aquestes coses sempre és a dues bandes, no? Falta que tu vulguis i que els altres te vulguin en tu, que també pot passar això. I això, doncs, suposo que passat a l'estiu tots els partits començaran a moure fitxes i així. Però la predisposició és més per no anar o per... Jo personalment crec que 8 anys de la meva vida dedicat aquí són molts anys. Molt bé, és una bona pista. Acabem parlant potser del polígon Roques Planes, perquè és un polígon que, vull dir, que ja porta també, ja té molts anys, té les 3 dècades, que ha viscut èpoques diferents. Ara potser està en una bona època, parlant amb els empresaris, estan bastant, bueno, tenen les seves demandes, però bé, s'ha estat omplint. Des de l'Ajuntament, quin suport se li dona i com se pot fer créixer aquest polígon, que està molt ben ubicat, perquè està molt a prop de l'autopista, molt ben situat. El polígon de Torredembarra, la seva característica principal, o de les dues, una que és un polígon molt petitet, que té unes condicions determinades, i no podem comparar-ho amb altres polígons, que són molt grans o són d'una població més important. Això és una, però té l'avantatge, com comentes, que està molt ben comunicat. Té l'accés directe d'autopista i de la variant, i això fa, i està en una zona entre Tarragona i Barcelona, i per tant, o la gent que baixa de Lleida, Saragossa, i creiem que és important. Això ha fet que passada la crisi ha anat creixent poquet a poquet, tenim un goteig de noves implantacions i per un costat, de totes maneres, nosaltres amb l'associació d'empresaris, precisament avui he tancat una reunió amb ells per la setmana que ve, que ens reunim, i normalment les demandes que ens fan intentem complir-les. Principalment és senyalització, asfaltat dels carrers, tema d'escombraries, de recollides, aquestes coses, seguretat, i algunes les hem anat complint, com pot ser una sèrie, la seguretat serien les càmeres que hi ha, que detecta matrícules, que ells estaven molt preocupats per robos que hi ha. El tema d'asfaltat anem fent cada any, hi ha un pla d'asfaltat, que poder no és mai satisfactori, perquè es necessita molt, però anem fent. I per part de l'Ajuntament creiem que ara estem treballant amb una campanya de publicitat del polígon, de donar-nos a conèixer una miqueta més enllà de la zona on estem i vendre com que som un polígon, tal com dic, molt ben ubicat, sempre i quan les limitacions que té, que és un polígon petit i que inicialment estava pensat per anar traient tot el que havia dins del poble, de serralleries, tallers, aquests petits negocis que avui en dia dins del poble són ja inconcebibles per sorolls, molèsties, càrregues i descàrregues, i per tant que estiguin allí era necessari i poder estar enfocat més cap aquí. Sí que és cert que el dia de demà es podria ampliar, però tampoc tenim molt espai. Per la banda de la zona esportiva ja no es pot, per la banda d'on està, la part de baix és agrícola protegit, per la part de davant és on quedaria una miqueta d'espai per poder-ho fer el dia de demà, però bé, jo crec que això encara tardaria una mica. I darrere hi ha Altafulla, perquè és terme d'Altafulla. Sí, després hi ha cap a Altafulla. Hi havia hagut una proposta a l'època que era regidor Alejandro Franzino, que ell va comentar, era abans de la crisi, era el 2007, d'intentar fer un polígon allà, que seria manera d'ampliar el polígon, però clar, amb un altre terme municipal. Exacte, sí, quan vam entrar nosaltres em va arribar alguna informació d'això, però tal com dius, després amb el tema de crisi, tot això va quedar en res, i no hem tingut notícies per part d'Altafulla que pugui haver una col·laboració, un desenvolupament d'un polígon allí. Jo no ho tinc, les notícies, no sé si estan treballant. Però com a Torredembarra tindríem l'altra banda de la carretera, que allí sí que es podria ampliar el dia de demà si fa falta. Això el que seria, per qui ens escolti, d'on hi ha la Galp, la gasolinera, cap a dalt, cap a l'autopista. Cap a la Riera, diria. Exacte, a aquella banda. Per acabar, em queda només una pregunta. L'altra àrea que porta és la de comerç, que és una àrea que al gener vam parlar al Torredembarra Actualitat del tema que Torredembarra anava traient superfícies comercials d'alimentació. Ara l'última que s'està construint és un Eurospar, a la zona de Maia 13. També s'ha aprovat en el ple un canvi que es podrien construir o ubicar
superfícies comercials en altres punts del municipi. Com està aquest tema? Hi ha empreses interessades a instal·lar-se a Torredembarra? Sí, a veure, nosaltres també això, la modificació aquesta ve, cert que si limites els metros doncs estàs protegint poder el petit o que el gran no es pugui posar al centre, però partim de diverses qüestions. Una, al centre no s'hi pot posar una mai gran perquè no hi ha metros, però el fet és que al final les persones, si poses una gran superfície a les afores i tu tens tendència a anar a aquella gran superfície, hi aniràs i agafaràs el cotxe i marxaràs del centre. Nosaltres en aquesta modificació el que fem és intentar distribuir aquestes possibles marques que estiguin relativament tocant el poble, que algú pugui anar caminant i al fi i al cap també doncs vida per la zona. Jo sempre poso l'exemple, no sé si més o menys encertat, quan a Reus es va posar el Zara al mig del casc antic. Va haver una sèrie de manifestacions o de queixes de petits comerços i ara, quan el van treure, doncs va haver la mateixa manifestació però a l'inversa, perquè marxava. Perquè al final, si la gent vol anar al Zara, va al Zara. I si està al centre, doncs passeges per al centre, passes per davant d'una altra botiga, entres a prendre un cafè a la cafeteria que hi ha al costat de la botiga i d'on vida al centre. O sigui, igual que no podem evitar això, no podem evitar que la gent compri per internet. Les marques abans compraves a internet i t'arribava quan t'arribava i potser millor el que havies demanat no ho era, però és que avui en dia crec que ho veiem tots. Tot molt ràpid. És que ho tens a l'endemà i si no ho canvies i tal, i contra això, i sobretot els que tenim una edat potser ens costa més, no? Però els joves és que és diari, no? I vas pel carrer i veus aquests nois amb les furgonetes i les capses d'aquestes distribuïdores que hi ha, distribuint, trucant a les portes, i només que te fixes una mica veus que qui recull el paquet és gent com tu, que dius, ostres, pensava que aquest també... Però clar, hi ha articles que tu no pots comprar al poble. Jo no sé, mira, aquí hi ha càmeres fotogràfiques, jo sóc aficionat a la fotografia i quan tinc que comprar un parasol o una cosa, tinc que anar a comprar-ho a fora. I al final acabes comprant allí que toques un clic i el tens a l'endemà a casa. No? Vull dir que també es pot jugar amb aquesta combinació de la botiga tradicional, defensar-la. De fet, nosaltres sempre estem fent petites subvencions, aquest any, aquesta que t'he dit, del casc antic, però també va pel comerç en general. Fem allò del Rasca, que va tindre molt èxit l'any passat, ho tornem a fer ara abans de l'estiu, tornem a fer un altre, dotat amb una quantitat que crec que és important. I després també, tornant a l'origen, que m'he desviat, el tema de poder ampliar els metros és perquè alguna d'aquestes grans superfícies, que no diré el nom, ens ha portat tots jutjats, perquè, clar, limitar els metros si no està justificat va en contra de les directives de comerç, contra les directives europees i contra el que ens diu la Generalitat. No podem prohibir certes coses, a no ser que estigui justificat. I el casc antic ja està justificat i per tant aquí no es poden posar. Ja per qüestió òbvia, com t'he dit, que no hi ha metros, però si hi haguessin metros tampoc, perquè no és només això, és la càrrega, la descàrrega. Tu no pots posar una superfície de 2.000 metres al carrer Freginal, evidentment, no seria operatiu. Exacte. Vull dir que això nosaltres ja ho justifiquem, però les zones d'ampliació, davant zones de plurifamiliars, no podem prohibir-ho, no podem evitar-ho, i no podem evitar que la gent vagi a comprar on li sembla. Però per l'altre costat intentem recolzar el petit comerç. Per acabar, si m'ho permets, avui he tingut una reunió, una videoconferència amb la Cambra de Comerç, i la Càmera de Comerç sempre ens ho diu, dels pobles d'aquí de la zona, que ells formen part, Torredembarra encara dins d'això té un eix comercial que està per sobre de la mitja dels altres pobles i que ho ha mantingut en la crisi. Hi ha pobles que depenen més del turisme o de cadenes hoteleres, que quan això falla el comerç es mora del tot. Ens ho va comentar el cap d'estudis de la Cambra, el Jordi Cáceres, ens ho va comentar en un reportatge que vam fer, que Torredembarra té aquest potencial important, que és l'eix comercial. Exacte. Tenim una segona residència i un turisme familiar que fa que moltes d'aquestes botigues s'aguantin. Doncs moltes gràcies, regió d'Hisenda, d'Urbanisme, de Comerç, molta feina, oi? Déu-n'hi-do, bastanta, sí. Molt bé, doncs fins una altra. Gràcies a vosaltres.